francès, que ara no recordo el nom, que explica de la situació social de França, i deia una frase lapidària, no? La classe media s'ha immolado en el altar de la globalització. O sigui, tenim un gran problema. I aquest gran problema els polítics actuals no l'estan resolent. Cap a on anem, no ho sé, però hem viscut les revifalles de la globalització amb un model, com diuen els americans, d'energia i gas barato i de tipus d'interès zero, i ara ens hem de posar les piles i, a més, fer front a la realitat social. I França és un adelantat de tot això. O sigui, la gent a França protesta més perquè la conquesta social a França... I, a més, ells tenien assumit que als 60 anys es retiraven amb una pensió pública decent i una privada, que fan molts esforços per tenir una privada bastant important. I que als 60 anys se'n van tots fora de París, al seu poble, que mantenen la casa on vivien, i allà... Clar, tot això els estan prenent i es manifesten violentament. Ho hem de veure d'aquesta manera, no? Llavors, què estem fent per arreglar això? Doncs no ho sé. Sí. El bipartidisme se murió, venen coalicions estranyes i sobreviuen com poden, no? I aquí tenim un problema, i els economistes parlen poc d'això. No sé.